Bon dia, benvinguts i benvingudes al meu canal. Soc Carmen i en l'episodi d'avui us presentaré les meves estratègies per aprovar l'examen de valencià. Molt bé, comencem! El que feia cada dia era d'agafar 10 verbs, de trobar les locucions més importants d'aquests verbs, també trobava els sinònims, a més, m'apuntava totes les paraules noves i feia targetes. En el vídeo d'avui només em centraré en 6 verbs, que són veure, caldre, caure, conèixer, córrer i creure. Ara, després de triar els verbs, els conjuguem. Si voleu aquesta graella, la podeu obtindre de manera gratuïta perquè deixaré l'enllaç d'aquest document en la caixa de descripcions baix d'aquest vídeo. Abans de l'examen jo vaig fer moltes proves i la majoria d'aquestes proves estaven basades en preguntes sobre la conjugació dels verbs, especialment en gerundi i participi. En gerundi, en la primera conjugació, tenim verbs que acaben en ar, com per exemple cantar. Doncs afegim a l'arrel del verb la terminació ant, cantant. Pels verbs de la segona conjugació que acaben en er o re, tenim temer i batre, se forma afegint ent, com per exemple tement, batent. I pel que fa als verbs de la tercera conjugació, són verbs que s'acaben en ir. Tenim així un exemple, el verb servir i el verb dormir. I per a conjugar el verb en gerundi s'ha d'afegir la terminació int, com per exemple servint i dormint. Després de conjugar els verbs, agafava el diccionari normatiu de valencià i feia servir aquesta eina per a trobar les locucions adverbials, preposicionals o verbals dels verbs triats. En el cas del verb veure, com se pot observar en la pantalla, he triat 2 locucions verbals. Ser cornut i pagar el beure, que vol dir sacrificar-se en profit d'un altre i damunt eixir-ne perjudicat, i la segona és beure a gallet o beure a galet. Per al verb caldre he trobat la locució adverbial com cal, que això vol dir que s'ha de fer alguna cosa de manera adequada. Per al verb caldre he trobat 2 locucions, no cal dir què i no cal dir-ho. I per al verb caure he trobat també 2 locucions, una adverbial i una verbal. L'adverbial és caiga qui caiga, és a dir, sense contemplacions ni respecte, i la segona és ser o estar ben caigut. És una locució verbal que vol dir ben considerat o ben apreciat. En el cas de conèixer tenim 3 locucions verbals. La primera locució verbal és conèixer el percal, la segona és donar-se a conèixer i la tercera és ningú geperut es coneix la gepa. Així hi ha 3 locucions: fer córrer alguna cosa, que vol dir dir-la, divulgar-la o escampar-la, deixar córrer una cosa, que vol dir deixar-la passar, i córrer la brama, que vol dir córrer la veu o la notícia. I les últimes 2 locucions per al vídeo d'avui són fer creure una cosa i fer creure que un burro vola. La tercera estratègia era d'utilitzar o de trobar, millor dit, de trobar sinònims. Així podeu observar, en el cas de veure, els altres verbs que són sinònims amb el veure són prendre, atipar, fartar. En el cas de caldre, tenim freturar, demanar, necessitar, requerir i voler. En el cas de caure, sucumbir i amollir. Per a conèixer tenim descobrir, tindre idea o adonar-se. Per a córrer tenim accelerar i veloç. I per a creure, suposar i considerar. Baix d'aquest vídeo us deixaré un enllaç on podeu descarregar aquest document que veieu ara mateix en la pantalla, on podeu conjugar els verbs en present, participi gerundi, perfecte, imperfecte, futur condicional, subjuntiu present, subjuntiu imperfecte, imperatiu i passat simple. També vaig fer un planificador setmanal
que el podeu observar ara mateix en la pantalla, on estava treballant els verbs, les frases fetes dels verbs triats, això era un treball que feia tots els dies, els sinònims, les paraules noves i la part més important de gramàtica. D'aquesta manera em sentia que cada dia avançava a poc, una mica més. I la part més important de gramàtica que em tocava cada dia. Aquesta representa una xicoteta demostració del treball que feia jo cada dia. Així teniu el mi dossier, està en format PDF i aquest document em va ajudar moltíssim a l'hora d'aprovar el meu examen de valencià. Aquest ha sigut el vídeo d'avui. Espero que us ha agradat. Si és així, per favor, deixeu els vostres comentaris per qualsevol pregunta, suggeriment o recomanació. Moltíssimes gràcies per visionar aquest vídeo i us espero per ací en el pròxim episodi. Adeu!